tercera edició de la Corriols de l'Avi, la primera vegada en la que participo. Segur que no serà l'última, ens hem divertit molt. Bueno, la Corriols de l'Avi ha estat superbé, ja el seu propi nom ho indica, és tot corriols, molt divertit. Un recorregut biker 100%, corriols per no acabar-te'ls i bueno, la pluja d'ahir ens ha deixat el terreny al dente. Ens hem divertit molt, hi havia molt flow, que es diu en l'argot de biker. És una bona feina de la gent també perquè hi haurà nous camins i es mantindran els propers dies. Unes últimes rampes que ens han fet patir de veritat, però bueno, no seria mountain bike si no patíssim de veritat. L'ambient és molt bo, en aquesta època de l'any venir a aquest lloret també està superbé, fa bon temps, bona temperatura i amb la pluja d'aquesta nit el recorregut ha quedat perfecte. Molt contents i fins a la pròxima edició. Ara descansar una mica, botifarra, així que un dia perfecte de mountain bike.